Aquesta setmana, des del Bloc Coalició Compromís, volem dedicar la columna a parlar d'una moció que hem presentat per a que es tracte en el pròxim plenari, el plenari que celebrarà divendres dia 4. Hem presentat una moció de rebuig a la nova reforma educativa, a la coneguda vulgarment com a llei Wert, perquè considerem que és una llei que no afavoreix en res el sistema educatiu, sinó al contrari, que genera més problemes dels existents fins a la data. El nostre rebuig frontal a la llei també, no solament perquè és una llei que pretén adoctrinar i no fer ciutadans lliures, sinó perquè, a més, suposa un flagrant atac a l'ús de la nostra llengua, que no ha suposat durant tots els anys d'existència de l'Estatut d'Autonomia, no ha suposat ningú problema, excepte per als estudiants que estudien en València, i el que pretén és retallar-nos estos drets que teníem aconseguits després de tant de temps. Per això presentarem esta moció al pròxim plenari, no solament de rebuig a la llei, sinó també de que se faci una reprovació en la figura del ministre, que és una persona que està creant conflictes allà on no n'hi ha.